sí que té la paraula el senyor Jaume Bosch, en nom d'Iniciativa per Catalunya. Molt bé, moltes gràcies. Bé, a mi la coincidència dels dos compareixents m'ha suscitat un comentari potser diferent del senyor Colomines, però no necessàriament contraposat, sinó que moltes vegades, i en aquest Parlament s'ha afirmat repetidament, es diu i s'afirma que això de les vegueries no interessa a ningú, que l'organització territorial no interessa a ningú, que hi ha un grup fins i tot que ho diu sovint, que diu que no hi ha manifestacions reclamant-ho, un grup per cert que en tot el dematí no ha aparegut, deu ser fruit del seu interès pel tema, no? Però en tot cas jo crec que avui tenim una demostració molt palpable d'una altra cosa, és a dir, des de posicions diferents, gent d'uns determinats territoris que venen a reclamar que volen la llei, que volen vegueries, i en tot cas aquí entra la part polèmica de posicions dels diversos grups de com fer-ho, quan fer-ho, etc. Però jo vull constatar això, és a dir, avui tenim representació aquí del territori que el que ens reclama és que aquest tema sí que interessa i que independentment de que hi hagi crisi econòmica també podem parlar d'aquesta qüestió alhora. Amb el senyor Gallard sí que li volia comentar que bé, ell va ser el primer alcalde democràtic després de la dictadura a la Seu d'Urgell, vostè ha treballat en tota aquesta qüestió i per tant la coneix a fons i per tant jo la veritat que celebro que vostè i els grups que representa puguin ser avui aquí i ho celebro a més perquè la vegueria del Pirineu i l'Aran té la mala sort, diguéssim, de que quan surt en els mitjans de comunicació sempre és en relació al tema només de l'Aran, que és un tema molt important, que jo crec que hem de buscar mecanismes institucionals per preservar els drets històrics de l'Aran en la seva relació amb la vegueria del Pirineu, però que sembla que l'únic tema és que es vol crear una vegueria al Pirineu i que l'Aran no ho veu clar. I en canvi hi ha molta gent que des de fa molts anys, des del Congrés de Cultura Catalana i des d'abans està treballant per crear aquesta vegueria del Pirineu. Per tant, a mi em sembla que això és molt important que avui s'hagi pogut expressar en el Parlament. I jo una única pregunta li volia fer, que és, després potser en tenim ocasió de parlar-ne amb l'alcalde de Lleida aquesta tarda, és aquesta visió que no té el president de la Diputació de Lleida, però que té, sembla ser, per les declaracions que ha fet l'alcalde de Lleida, de veure la vegueria del Pirineu i l'Aran com un perill per la ciutat de Lleida, si la pot comentar. Jo penso que no són contraposades les idees de tirar endavant la vegueria i en canvi que Lleida jugui un paper que ningú li discuteix com a ciutat. En tot cas, per acabar, en relació al Pirineu, constato i lamento que la declaració aferrissada de Convergència i Unió de que defensarà capa i espasa la vegueria del Penedès no m'ha semblat escoltar-la en relació a la vegueria del Pirineu i si és que sí, encantats de la vida, perfecte, perquè és el que volem. En relació al senyor Simón, miri, jo li vull ser molt clar. El meu grup parlamentari, Iniciativa per Catalunya Verds, té un compromís de govern en aquesta legislatura amb Esquerra Republicana i amb el PSC que implica la proposta de crear 7 vegueries. A partir d'aquí, li dic que nosaltres complirem aquest compromís en aquesta legislatura i en la votació d'aquesta llei, però que alhora el meu grup parlamentari està molt obert a mirar què passa en el futur i estem disposats a escoltar, estem disposats a aprendre i a deixar-nos convèncer. I per tant, en tot cas, ho dic amb tota claretat, nosaltres en aquesta legislatura complirem el compromís que vam signar i en tot cas quedem a l'espera de veure com van evolucionar les coses en un futur en funció del tema de la reivindicació de la vegueria. De les qüestions que vostè ha plantejat n'hi volia comentar un parell. Una és, vostè ha posat molt èmfasi en el tema de la població. Jo crec que no és aquest l'element fonamental, el número d'habitants. Pensi que estem apostant per la vegueria del Pirineu precisament per fer front a la despoblació, diguéssim. Per tant, si fos per criteris de número d'habitants, la vegueria del Pirineu segurament no li tocaria existir. I ho fem precisament amb aquesta idea del reequilibri territorial. En canvi, m'ha interessat molt més el tema de la identitat i el tema del model de creixement. Jo crec que en el Penedès i en les comarques que d'alguna manera poden integrar aquesta vegueria, preocupa molt un model de creixement que destrossi el territori. I en tot cas només faig avinent que l'important, per tant, és quin model de creixement defensem i que potser hi pot haver partits
que defensin la vegueria del Penedès, però que en canvi apostin per un model de creixement que trinxa el territori. Vull dir que no són coses que una salvi l'altra, sinó que en tot cas l'organització territorial no és la garantia de que no es trinxi el territori, sinó de per quin model de creixement apostem en aquest país. En tot cas, sí que també li volia preguntar si aquest tema de la identitat vostè creu que és, no dubto que hi és en el Penedès i en el Baix Penedès, si vostè creu que també és igualment sentit a l'Anoia i al Garraf. I una altra pregunta, també si ho pot explicar, és dir, ja fa molts anys que existeix la reivindicació de la vegueria del Penedès, des de quan? Perquè clar, jo ara constato amb una certa sorpresa el grau d'adhesió a la vegueria del Penedès de Convergència i Unió, però l'informe sobre l'organització del model territorial de Catalunya, impulsat pel conseller Duran i Lleida, presidit pel senyor Miquel Roca Junyent, i en el que figuraven experts nomenats per Convergència i Unió, entre ells el senyor Jordi Bonet, regidor de l'Ajuntament de Barcelona per Convergència i Unió, no va apostar pel model del Penedès. Tothom pot rectificar, tothom pot evolucionar en la seva posició, però no deixa de ser sorprenent que un partit que ha governat tants anys no hagi apostat per la vegueria del Penedès i ara que està a l'oposició hi aposti. A mi em sorprèn una mica. I després un altre tema que m'interessaria preguntar-li és, hi ha una qüestió que a mi em sembla que està perjudicant els interessos de la gent que legítimament defensa la creació de la vegueria del Penedès, que és la superposició, no per part de vostès, sinó per part d'alguns grups, i un ho ha fet, amb el tema electoral. És a dir, i per tant, jo crec que barrejar vegueria del Penedès amb circumscripció electoral Penedès, que tots sabem que a més circumscripcions electorals menys proporcionalitat del vot existeix, no sé si li fa un gran favor a la reivindicació de la vegueria del Penedès. Jo, per tant, li volia preguntar, vostès reivindiquen ser circumscripció electoral al marge de vegueria? Moltes gràcies.